Per acabar aquesta nostra temporada del programa Camí de Vida, ens hem traslladat avui al monestir de Sant Daniel, que aquests dies ha estat inaugurat la restauració del seu claustre i també els actes d'inici del seu mil·lenari. Tenim una entrevista amb el nostre bisbe francès, que ens parlarà d'aquest curs, com ha anat la nostra diòcesi, quins són també els esdeveniments importants que han marcat la vida de la fe cristiana. I aquest estiu, les càmeres de Camí de Vida ens aproparan a 9 parròquies de la diòcesi per conèixer la seva realitat. Gràcies per ser-hi i bon estiu. I si Déu plau, ens tornarem a trobar aquí, a Camí de Vida, el mes de setembre. Benvingut, senyor bisbe, al nostre programa Camí de Vida, programa doncs, que fem cada setmana, i aquest any doncs, també el convidem a vostè a participar d'aquesta revisió en l'últim programa d'aquest curs. I la primera pregunta és una mica òbvia. Aquest curs ha estat marcat també en la seva intervenció quirúrgica. La primera l'hem de preguntar com us trobeu i què ha suposat això per vostè, aquesta intervenció. Bé, gràcies a Déu, és a dir, anant-me recuperant ja quasi bé a l'etapa final de la recuperació i doncs assumint ja totes les activitats i responsabilitats doncs, de l'agenda, no? Bé, el que ha significat personalment sempre una intervenció del tipus, no?, que vaig patir els dies de l'hospital, tot plegat marca d'alguna manera també la teva vida, no? Per tant, també, esclar, doncs, altres moments de la meva vida també m'havia passat, l'etapa de joventut, també doncs, uns quants anys, uns 20 anys, amb una pneumonia, però aquesta ha estat una situació més específica, més concreta i més dura. Per tant, també, d'alguna manera, és un moment per mi important, d'alguna manera. Hi ha un abans i un després, també, en la vida de davant d'una intervenció d'aquest tipus. En moments molt decisius, també, a vegades. Sí, i la situació, el dolor, els interrogants que planteja pel futur, etc. Tota una colla de qüestions. Ens alegrem que hagi anat bé i que esteu recuperant. Gràcies, gràcies. Aquest any també, senyor bisbe, va continuar les seves visites pastorals i en concret a l'arxiprestat de l'Alt Empordà Interior. Sí. Què en destacaria? Bé, de fet, vaig començar les visites pastorals ja pensant, perquè així prestat de l'Alt Empordà hi ha moltes parròquies, pensant que almenys aquesta visita hauria de durar 2 anys. Quan la vam programar no sabia encara doncs, la necessitat de la intervenció, per tant, va quedar interrompuda la visita a causa de l'operació fins ara que la torno a reemprendre, perquè després hi ha hagut tota l'etapa de confirmacions i de posar-se d'alguna manera al dia amb les responsabilitats i activitats que van quedar per a realitzar. De fet, només ha estat una part de l'Empordà. Les parròquies, diguem-ho així, que van sofrir més el foc de l'estiu passat. A cada parròquia, certament, doncs una assemblea, una entrevista amb les persones, depèn una mica de les activitats que hi ha a la parròquia, dels consells, dels catequistes, etc. Però normalment als pobles petits és una assemblea, és a dir, una reunió,
jo escolto el que plantegen les persones, no? Responc les preguntes, i després la celebració de l'Eucaristia. Quan hi ha Consell Pastoral, doncs hi ha una reunió amb el Consell Pastoral, o amb els catequistes, o si hi ha voluntaris de Càritas, amb els de Càritas, no? Hem fet el que diríem les parròquies que van des de Portbou cap a Cantallops, cap a Sant Climent, i encara dissabte ho reprendré Vilamalla, diumenge em sembla que és Ordis, és a dir, com a visita pastoral, eh? Per tant, una visió encara de tot l'Empordà a la Xipre estat després de la visita, encara no em puc fer una valoració, no? El que sí que puc dir és que aquestes parròquies petites, doncs, algunes amb celebració de l'Eucaristia cada diumenge, altres que no poden ser cada diumenge, no? Però que les persones estimen la parròquia, que hi ha un nucli de persones que se n'en cuiden, que han assumit la responsabilitat de la neteja, d'obrir, i que, doncs, estan agraïts. I la cosa que em demanen és, ja sabem que no podem tenir celebració cada diumenge, però no ens tanqui la parròquia, perquè és la que estimem, és la que volem que quan les persones grans morim, doncs, es faci el comiat aquí, la celebració aquí, o els nostres nets també, els nostres fills que tenen criatures volen batejar aquí, etc. No? Per tant, és l'opció que hem agafat en el nostre bisbat, que hem assumit, no? De dir, mantenim les parròquies, un rector, un mossèn té rector de moltes parròquies, però doncs també busquem responsables que l'ajudin i sobretot que hi hagi un equip en el poble que se'n preocupi. Una mica aquesta pregunta ja la responsis, no? La manca de capellans al nostre bisbat és palpable i en les nostres parròquies, no? Però, doncs, quines mesures, quines accions s'estan portant a terme perquè, doncs, això, doncs, cada parròquia tingui aquest sentit una mica de vida i que, perquè la gent, vostè molt bé ho ha dit, en aquestes visites pastorals que li demanen, s'estimen la parròquia, s'estimen el lloc i sí, volen. Bé, més que les mesures, de dir, bé, la situació és que un mossèn, un prevere, haurà d'assumir com a rector titular, com a primer responsable, un conjunt de parròquies. Això vol dir que caldrà organitzar la pastoral d'aquestes parròquies, tenint present que hi haurà unes parròquies que han d'oferir tot allò que els cristians d'aquelles parròquies necessiten, no es pot fer cada parròquia. Però intentarem que ajudi el mossèn, primer, una nova figura que hem anat presentant, que encara n'hi ha pocs, que en diem laics en missió pastoral, que d'alguna manera són corresponsables amb el mossèn, és a dir, són els que tenen la responsabilitat especial de cuidar-se concretament d'aquella parròquia, d'aquelles parròquies, ajudant-lo en tot el que calgui, convocant els catequistes, fent la catequesi. No cal dir els diaques, que també, com a diaques, amb responsabilitat pastoral a les parròquies. I després també cal vetllar perquè cada parròquia, potser no, si són petites, un consell pastoral, però un petit equip de persones, un petit grup de persones, que des de la neteja, que des d'obrir, que des de tancar, que des de preparar l'Eucaristia, la celebració del diumenge, també mantinguin aquella parròquia en la mesura de les possibilitats com una parròquia viva, que no vol dir que s'hi facin moltes activitats, però que sí, que s'ofereix a les persones, si no es fa allà mateix el mateix espai, tot allò que puguin necessitar per la catequesi, per la formació, per les celebracions a la parròquia, però també el que hem anomenat, diguem-ne, agrupació de parròquies. I continuant amb aquest tema, com considera que cal promoure vocacions entre els capellans? Mira, les vocacions, hi ha una colla de dificultats objectives, no?, en aquest moment, que van des de la manera d'entendre els compromisos per part de les noves generacions, no? Entenen més el compromís com una qüestió puntual que no el que es demana, un compromís, doncs, permanent per sempre, com és, diguem-ne, el ser capellà o com podria ser el matrimoni. Vull dir, també és un aspecte, no? Influeix també, d'alguna manera, la visió que es pot tenir de l'Església i de la missió del prevere. Per tant, com que socialment la missió del capellà en relació a altres temps no ha estat o no és suficientment valorada, és a dir, jo acostumo a dir que els capellans els valoren
i els estimen quan han de canviar de parròquia o quan moren. Però durant, diguem-ne, el temps de la normalitat, moltes vegades es troben molt sols. Per tant, després, també, esclar, diguem-ne, aquesta manca de valoració social, no? I també, esclar, potser ens manca una pastoral de joves, que es plantegi, ja intentem plantejar-ho, però hi ha dificultats de dir que es plantegi cadascú una pregunta, no? Què és el que Déu a mi em demana? És a dir, i quan algú s'ho pregunta, normalment es pregunta només pels estudis universitaris o per les professions, però poques vegades hi entra aquesta possibilitat, que per tant vol dir que cal amb algú ajudar-se a fer aquesta pregunta. Per què no capellà? Per tant, aquest sentit de les vocacions va molt vinculat amb tota la pastoral de joves. Que... Perfectament. També som el bisbe de vegades. Hi ha d'infants a la família, hi ha d'infants a la família, de joves, és a dir, si a la família, aquests nanos que van creixent, adolescents, ja no veuen que es valora per part dels pares, dels avis, el capellà, la parròquia, l'església, home, serà molt difícil que tinguin un cert desig o que es puguin plantejar aquesta qüestió. I si se la plantegen, poden quedar bloquejats. Continuant amb el tema, la figura dels diaques permanents, ens agradaria que ens expliqués una mica com s'estan formant, quina és la seva integració a la diòcesi. Bé, ara en tenim 7 d'ordenats i 3 que han rebut ja ministeris, que per tant estan en un procés avançat de cara al diaconat, més uns altres 3 o 4 que encara també s'estan preparant. En relació, diguem, dels estudis, doncs fan els estudis de l'Institut de Ciències Religioses, no? Que són uns 3 anys, fonamentalment, amb les assignatures més sobre Crist, sobre l'Església, sobre els sagraments, no? En l'acompanyament personal, per ajudar-los a discernir, hi ha unes trobades també cada mes i mig, amb mossèn Jordi Font, el responsable del diaconat, en la que també hi ha altres qüestions de formació més concretes que es trobaran, no? Després, també tenim unes reunions ja amb els que són diaques ordenats, amb el vicari general, amb mi mateix, per anar revisant almenys una vegada, 2 vegades l'any, doncs, el seu ministeri, el seu servei, o els seus serveis, els que exerceixen, no? Bé, i aquí encara, doncs, alguns, sí, es presenten o manifesten aquest desig de començar aquest procés del diaconat permanent. Bé, això no substitueix, és a dir, quan es diu diaques, bé, pensem que substitueixi els preveres, no. És a dir, és al revés. On hi ha preveres que realment porten una pastoral amb joves i es preocupen i fan una proposta, allà hi pot haver diaques i podria haver-hi vocacions. I per tant, són necessaris del tot. És un signe de l'esperit de dir, bé, tindrem els que tindrem. Jo penso en països, per exemple, d'aquells països que en dèiem de missió, i encara parlant amb persones que tenim allà, no?, que sabem que una parròquia, doncs, té, a part del lloc central, té, doncs, el que en podríem dir 5, 6, 10 centres de culte separats a quilòmetres. I allà, per exemple, a l'Àfrica, hi ha un catequista responsable que prepara la visita de cada mes del mossèn, que és el responsable de la parròquia, que fa la catequesi. D'alguna manera, també vol dir que en aquest moment, per mantenir les parròquies vives, que seria un dels objectius, vives vull dir que han de fer allò que han de fer, no només en aquell espai, però sí proposar amb els cristians, si és formació, si és catequesi, allò que on sigui. No? Bé, anem assumint aquests reptes, no? I preguntant-nos, bé, com, de quina manera, doncs, som capaços d'animar o ajudar a descobrir, almenys, els joves que potser val la pena ser capellà, no? Valdria la pena que s'ho preguntessin.
Vostè ja ho ha insinuat quan hem parlat de les visites pastorals, però una altra de les figures que està prenent més relleu és el laic en missió pastoral. És una de les figures potser més novedoses en aquest moment al nostre bisbat. No vull dir que no sigui en altres realitats, no? I per dir, com està aquest tema i què és una mica, què és el que fa o fa a diferència del diaca o d'aquest responsable de la parròquia? És a dir, els laics de missió pastoral, amb nomenament meu, amb nomenament del bisbe, perquè certament és una missió que se'ls confia, diguem-ne, són col·laboradors del rector amb una, dues o tres parròquies. Per tant, la seva tasca, malgrat hi hagi alguns elements, diguem-ne, definits, però va variant, depèn d'alguna manera de l'agrupació de parròquies, del sector on són. Per exemple, hi ha algun laic a missió pastoral que convoca els catequistes perquè n'hi ha, es preocupa de la formació, prepara la vinguda del mossèn de l'espai parroquial per a aquells que volen veure doncs, el mossèn, va a visitar els malalts, els hi porta la comunió, si cal, quan no hi ha celebració de l'Eucaristia en alguna de les parròquies, hi ha una celebració que es diu, de la paraula, una celebració del diumenge en absència de prevera, no? I tot esperant que el diumenge o el dia que correspongui. En altres llocs, diguem-ne, la responsabilitat també és d'atendre només l'edifici de l'església, d'atendre els malalts, de comunicar-se amb el mossèn si hi ha algun enterrament, de les celebracions també en absència de prevera. És a dir, depèn, d'alguna manera, la preparació, la recepció dels pares que vulguin batejar, a part de que abans de l'entrevista amb el mossèn. És a dir, ens hem d'adaptar a aquella situació que viuen aquelles parròquies, per història, per situació, per la vida que tenien, no? Continuant amb l'àmbit dels laics, la formació dels laics és un tema, és una qüestió important. Com es gestiona des de la diòcesi? Primer tenim l'Institut de Ciències Religioses, és a dir, que no només ofereix, i que ofereix al setembre, doncs repartirem a totes les parròquies la programació del curs, tot uns títols, uns cursos acadèmics que tenen una titulació reconeguda civilment, per l'ensenyament de la religió i, diguem-ne, doncs, com unes llicenciatures d'abans, ara en el Pla de Bolonya, doncs tenen altres noms, en ciències religioses, molt bé. Aquest és un nivell, però el mateix institut, des del mateix institut oferim possibilitats als arxiprestats, diguem-ne, per catequistes, no de fer tots aquest curs amb totes les assignatures, sinó d'escollir, per exemple, una introducció al Nou Testament, una introducció a l'Antic Testament. I poden fer només aquesta assignatura, sense examinar-se com una formació, ja els dies i les hores, catequistes. Hi ha també una programació de formació pels laics en missió pastoral, que aquesta sí que abans de fer el nomenament els hi demanarem, un nomenament episcopal, que tinguin aquesta formació, dels diaques ja n'hem parlat, i alhora també hi ha en alguns llocs uns equips de persones que sense ser laics amb missió pastoral, però que els diumenges, que no hi ha missa en alguns llocs, fan uns equips que presideixen, no, presidit està mal dit, és a dir, que convoquen i que dirigeixen aquella celebració del diumenge. Aquests també anirem als arxiprestats, que hi hagi un petit equip, amb quatre qüestions fonamentals. Jo parlaré sobre la missió de l'Església, es parlarà sobre la litúrgia, sobre el diumenge, sobre els signes sacramentals i com fer també aquesta celebració del diumenge en absència de prevera. I això no demanarem que vinguin aquí, sinó que amb un o dos arxiprestats més a la vora aniríem a fer aquestes, diguem-ne, aquesta formació allà. A més, hi ha la formació per tots els cristians que fan les parròquies, si hi ha catequesi d'adults, si hi ha unes conferències a nivell d'arxiprestat, això depèn també de cada arxiprestat. Però ens sembla que és, en aquest moment, la formació pels laics, per ells mateixos, no només pel que han de fer, per donar raó, en el món que vivim, de la fe que tenim, de l'esperança que tenim. I per tant és important. També hi ha altres temes, diguem-ne, que s'ofereixen, Però voldríem que l'Institut, d'alguna manera, a part de que cada arxiprestat, doncs, ofereixen un tipus de formació de conferències, però que des, d'alguna manera, l'Institut fos el promotor, d'aquesta formació, tant la que es fa a nivell acadèmic reglat com
la que s'ofereix perquè les persones puguin fer diversos cursos. L'acció social de l'Església és important, i més en aquest context que vivim de crisi, no? Tots sabem de les xifres i de l'ajuda de Càritas, penso, important, no? Però, a part d'aquesta ajuda puntual, com creu vostè que també s'hauria de promoure aquesta acció més social compromesa, diríem abans, el compromís social del cristià? Moltes vegades el nostre cristià doncs, ajuda a Càritas, porta un litre d'oli o una ajuda o fa de voluntari, que està molt bé, no? Però a vegades potser un se'ns critica doncs, que moltes vegades l'Església és molt més assistencial, puntual, però aquest compromís molt més social a vegades potser també ens falta, no? Què creu que hauríem de fer-ho més en aquest context de crisi que vivim, no? Bé, és difícil donar una resposta. És a dir, certament que la institució de l'Església, una de les institucions, però la institució de l'Església que atén i d'alguna manera té pensada una acció o unes accions de cara a aquestes persones que més sofreixen la crisi i que cal preparar també perquè no quedin en la marginació de cara al futur, no? Per tant, és certament Càritas la institució que ara amb aquests centres de distribució d'aliments es fa aquesta distribució necessària també amb la roba, però també amb la formació de nanos doncs, del servei aquest d'ensenyament, és a dir, de tutoria amb els nanos que les escoles, doncs Càritas també ho fa, amb les cooperatives que tenim anomenades Ecosol, cooperatives, etc. És a dir, hi ha una resposta directa, més directa. Aleshores, és clar, hi ha els voluntaris, que és molt important la missió dels voluntaris, no? Hi ha persones que per la seva vida, perquè tenen treball, gràcies a Déu, perquè tenen fills petits, per la família, en aquest moment no poden fer exercir un voluntariat puntual, potser sí, però més permanent, no? El que jo penso que és que el treball que fa Càritas, tot cristià de tota parròquia se l'ha de sentir com a seu. És a dir, el que cal és dir, bueno, això és una qüestió de Càritas i això és una qüestió dels voluntaris, no. És una qüestió teva, de cada cristià. En aquest moment, ja arribarà el moment tu que potser hauràs de fer o podràs fer de voluntari perquè tindràs temps, perquè tindràs possibilitats. Ara no tens perquè tens criatures petites, perquè etc. No? Però ara el ser responsable que et demana. Et demana una contribució, potser econòmica, que no és només quan hi ha una col·lecta, sinó de dir el plantejament de dir, bé, com organitzem la nostra vida, també des d'una certa austeritat, on aportem, no és que s'obri res, però això que hem de portar també pels altres, on ho aportem, no? També a l'Església tenim els patronats, diguem-ne, d'habitatges socials, no? El patronat de la Santa Creu, el patronat de la Bisbal Lorenzana, amb aquell nou edifici que tenim de cara doncs, als apartaments amb els jubilats. És a dir, no és una qüestió només de Càritas, és la institució, per entomar. Sí, la que es veu més, les que veu... Però hi ha tot un seguit d'institucions, que depenen d'alguna manera de la diòcesi, que fan aquest treball, tant pels habitatges, com per l'ensenyament, com per les necessitats més concretes, com per oferir un treball amb les cooperatives i la formació de cara a un futur quan hi hagi també treball. Respecte a l'any de la fe, quins actes destacaria en la nostra diòcesi? Quina repercussió? Bé, la inauguració, la catedral, amb la celebració. Després també s'ha intentat, i penso que s'ha aconseguit, que a molts arxiprestats, o amb conferències, o amb xerrades, doncs s'ha tingut present la reflexió sobre el credo. I per tant, molts grups han començat les seves reunions recitant la professió de fe. Vam fer una trobada dels nanos que estan en el que en diem la professió de fe després de la comunió a la catedral, que va ser la primera trobada, que després de la intervenció quirúrgica ja vaig ser present també, una trobada de professió de fe. És a dir, d'alguna manera les parròquies han anat accentuant aquesta dimensió d'aprofundiment, de celebració de la fe. I l'última etapa que jo penso que ara voldria remarcar és viure
amb goig la fe, és a dir, ser capaços de poder comunicar amb senzillesa, de dir, estic molt content de la meva fe, de ser cristià, de ser cristiana. Això ho repeteixo sovint quan vaig a confirmar. És a dir, els dic amb els nois i noies que confirmo, potser a l'institut, potser a l'escola, us miren i diuen, encara aneu a missa? Encara aneu a la confirmació? Una mica enrient-se, no? I dic, la vostra resposta, ah, ja sé que ara una mica mig avergonyits perquè m'ho heu dit, no? La vostra resposta ha de ser, esclar que sí, sí, però ja heu d'afegir immediatament i molt content i molt contenta. Però això hauria de ser, és a dir, haurien de descobrir que nosaltres, amb tota la senzillesa, però doncs, amb tot el convenciment, tenir fe és un gran tresor, i estem molt contents. I aquest seria el que jo voldria remarcar durant ja aquests mesos que ens queden. I per acabar, segurament, la celebració conclusiva. I aquest any de la fe, ho dic perquè avui parlava amb els arxiprestos, no? Hi ha hagut dos fets que penso que ens han ajudat molt, i ajuden molt, a valorar aquesta fe. No? El primer, la història dirà la importància que ha tingut la renúncia de Benet XVI. Anàvem a preguntar aquí. Ja, i després del Papa Francesc, sí. L'elecció del Papa Francesc. Exactament, i que aquest any ens hem trobat amb això, la renúncia d'un papa i l'elecció d'un nou papa. No? Com valoreu vos també doncs, el pontificat de Benet i les expectatives o el repte que pot tenir doncs, el Papa Francesc? Jo penso que Benet XVI ha estat un home providencial. Providencial per l'Església, no? Des de la seva capacitat de teòleg, de reflexió, la seva capacitat pedagògica per exposar la fe, la seva també senzillesa, i aquesta capacitat d'intuir i de veure, perquè fixa't encara, dius, bueno, sí, home, és gran i això, però no està malalt. Per tant, hi ha una intuïció que ell devia haver pregat molt i reflexionat per dir, jo en la meva situació, com puc reorientar o puc entomar aquest moment els reptes que té l'Església i en la situació que jo em trobo, etc., per mi és difícil de fer-ho. Per tant, he de deixar obertes les portes i passar aquest repte als cardenals i sobretot deixar-ho en mans de l'Esperit Sant. I això és el que va fer. Això és el que va fer, per tant, és un fet que mostra, jo diria, la gran categoria cristiana i el gran servei que el Papa Benet XVI ha fet a l'Església. I que també és un model per a tots, per saber dir quan convingui, sigui a l'hora de dir, escolta'm, poder cal deixar la porta oberta i que els reptes, quan uno ja no es veu amb capacitat d'afrontar-ho, que siguin altres que els puguin entomar. A nivell eclesial i a tots els nivells, també polític. Sí, tant, que d'això, no? I del Papa Francesc, què creieu, o quins són els, no diria reptes, però les coses potser més incitives que té? Bé, el Papa Francesc ara, tots els, el gest que ha fet, és a dir, tots els actes que fa, jo crec que se'l miren tots en lupa, el favor popular de tothom, és a dir, té les audiències de la plaça plenes, és a dir, és un home senzill, un home acostumat doncs, a una gran ciutat, un arcabisbe proper, ell ho ha dit moltes vegades, no? I que es demana que ho siguem tots, no? I això, diguem-ne, ha sigut una nova manera d'exercir durant aquests mesos el ser bisbe de Roma i, per tant, el ser papa. D'alguna manera, els signes mostren això. El gran repte que té és, esclar, i que tots tenim, no? De dir, ell li toca afrontar la renovació, la reformulació del que són els seus ajudants, en diem la Curia Vaticana. Però esperar que l'Església només es renovarà, o, sí, diguem-ne, es convertirà, o ens convertirem, només perquè es reformi la Curia, no és veritat. És a dir, la Curia, certament, ja veurem quines decisions pren el Papa, no? Cal una certa redimensió de la Cúria, pensant en l'Església Universal, i això que se'n diu la Reforma,
Però la reforma de l'Església passa per cadascú de nosaltres des de la responsabilitat que tenim. Des de la meva com a bisbe de Girona, des dels rectors de les parròquies, des dels consells pastorals, des dels catequistes, des de les famílies. És a dir, només esperar que la reforma, la conversió, o el que ha de fer l'Església vingui per una reforma de la Cúria, aleshores, no. És a dir, que és molt necessari. Hem de demanar, doncs, que és difícil, tingui l'encert. Ell ha confiat en aquests cardenals que ha nomenat, com aquesta comissió assessora, que l'ajudin, no? Bé, i jo crec que mentrestant està fent el papa Francesc una cosa que hi havia un directori fa anys, que després del concili provincial de la Tarraconense els que eren vicaris episcopals i després els bisbes no van aprovar, però van estar-hi d'acord, que en dèiem el vademecum del rector. I el que aconsellàvem és, en condicions normals, que quan un canvia de parròquia, va a una parròquia nova, el primer any el que ha de fer és veure, escoltar. I després que hagi vist i escoltat, ja farà els canvis que cregui convenients, a no ser una cosa molt urgent. Doncs em sembla que el papa en aquests mesos està fent això. Està escoltant, s'està entrevistant, exerceix la seva agenda que convé, no? Continuant amb la renovació, el Consell Pastoral Diocesà també està vivint aquest procés. Ens podria explicar una mica quina és la seva missió i qui forma part? El Consell Pastoral Diocesà és el consell del que formen part. Tot consell, diguem-ne, és l'organisme eclesial que aconsella el bisbe, li fa propostes de cara a la diòcesi, li planteja les qüestions que experimenten els cristians, doncs, d'alguna manera més urgents, o els reptes, diguem-ne, no? El Consell Pastoral Diocesà està format sobretot per laics. N'hi ha un de cada arxiprestat, escollit pels consells arxiprestals on n'hi ha, o per la reunió de mossens, no?, que són alguns que ja formen part dels consells pastorals parroquials. Hi ha representants dels moviments de laics, hi ha representants dels religiosos i religioses, hi ha representants dels diaques i hi ha representants dels preveres. Així és com el Consell Presbiteral és un consell que és només representació dels preveres, per això es diu presbiteral, no? El Consell Pastoral Diocesà és de tot el poble fidel, de tot el poble de Déu, però amb més presència de laics, no? I, d'alguna manera, o nosaltres proposem temes o qüestions, més que temes serien reptes que tenim, qüestions, o també ells ens fan arribar a la reunió tot allò que els preocupa. I ara, després d'uns anys, ara cal renovar i estem en temps d'eleccions per començar el setembre o l'octubre un nou Consell Pastoral Diocesà. Ja simplement per acabar aquesta nostra entrevista, pel curs vinent, què es preveu? Quins són els temes importants o les prioritats que destacaríeu a tenir presents, també? El que en diem prioritats vol dir que presentem, jo em presento amb el Consell Episcopal, a tothom uns accents que creiem prioritaris i que aleshores a cada arxiprestat i a cada parròquia, d'alguna manera, alguns d'aquests accents els ha de fer seus, perquè el proposem nosaltres per tota la diòcesi, però cadascú ha de pensar què és el que convé més en aquest moment a la meva parròquia, no? Encara no els tenim ben estructurats, perquè durant aquest temps la pregunta de quines prioritats penseu que pel curs que ve cal tenir presents l'hem feta amb el Consell Presbiteral, amb els arxiprestos i amb el Consell Pastoral Diocesà. I també amb l'equip, diguem-ne, que el vicari de pastoral porta de cara als joves, de cara als moviments, no? A partir d'aquí hi haurà unes propostes, unes prioritats, que d'alguna manera són les que té com a missió l'Església, no? Però una que jo remarcaria, precisament per la situació del bisbat, i em sembla que cal remarcar, és, primer, intentar esforçar-se a treballar perquè les parròquies, cadascuna segons les seves possibilitats, es mantinguin vives.
Vives Boller acollint les persones, intentant estar al seu costat, visitant els malalts, les celebracions quan pugui ser. És dir, és una... I l'altre aspecte, diguem-ne, bé, hi ha dos aspectes més, no? És a dir, ajudar a descobrir el que anem fent amb aquesta situació de crisi social, diguem-ne, d'amor als altres, no? Tal com Jesús ens diu, que és també el centre de la nostra fe, l'amor a Déu i l'amor als altres, concretant, no? I l'altre és precisament tot el paper dels laics, que, o la missió dels laics en aquell moment a la nostra església. Que hi haurà alguns que assumiran unes responsabilitats, però altres que també descobrim tots la responsabilitat de tots els laics, no? Des de la família, des de la feina, des de... amb la formació, però també en la vida normal, no? Més o menys hi anirà per aquests aspectes, no? Doncs bé, moltes gràcies, senyor bisbe, per estar aquí, al vostre programa, al programa, doncs, d'aquesta nostra església diocesana de Girona, Camí de Vida. I digueu, doncs, tots plegats un bon estiu i que us aneu recuperant, incorporant-hi el servei de la nostra església. Sí, sí, ara ja estem amb l'agenda ja al màxim. I també el marc amb el qual hem fet aquest diàleg o aquesta entrevista, també recordar que hem començat ja el mil·lenari d'aquest monestir de Sant Daniel. Sí, sí, important. Són les pedres vives que han transmès aquesta fe i d'això. Si no hagués sigut les pedres vives, no serien les pedres mortes. Evidentment. Moltes gràcies. Molt bé.